La cambra vessa d'embalums i noses. Sí, tot un gran malandrés. Excuseu-me, però, d'excusar-me per ser un paio descurós. L'estança meua ha de semblar uns encants. El desgavell, ho confessa, més necessari. El sentit, l'absència de, i el valor, o no, dels papers que veieu damunt la taula depèn de l'entorn revoltat. Si vull captivar algun lector, i jo vull aflamat per aquest desig, he de construir un clos amb trastos vells, emocions, repossalls, records i deixalles, pensaments. Material tot ell de rebuig, sobrer per a la vida, essencial per a la ficció. Mentre treballem, també estem assajant els nostres espectacles. Este és un d'ells, no? I clar, anem de la deia una cançó, la veritat que solament no sigui fer una cançó digna de mostrar, que la farem avui. Música, maestro. 1, 2, 3, sí. Opium beats. Més que no soc un exista, m'agrada ir. Més que no soc igrequista, visc amb Déu. Més no soc el maride, visc amb Déu. Més no soc el maride. Soc un situacionista, víctima dels accidents en ruta. Cal, doncs, que sigui un parracaire, que replegue, tria, interpreta tot allò, somnia, i que després li posa mans i marca l'obra i granota d'obrer de vila, sobre de vida a les mans i al marc. Repareu en el cafarnaum de papers cafits, damunt la taula trotinada, joguinejant amb les llengües de sol, parèntesi per a despistats. Va poder-me engendrar contra la nit i el no-res, entre els braços del pare, o mare en la llum i en la gràcia, pura puresa en el pur començament dels meus anys, no calia victòria amb humiliació de Vilanova, que és la que seguirem al final. Després d'aquest primer llibre, doncs l'única d'or, que és el que es va presentar, va inaugurar la col·lecció La Cram, la Setmanança, el 20è de l'any 1994. He estat jo qui els hem negrit, qui els ha orientat de llevant a ponent, tot formant una finestra cantonera amb les seues possibilitats, talaia, i també els seus límits, presó. Com? I ara? Esteu dient-me que no els clisseu? Aguseu l'oïda. Els personatges, un editor de causes perdudes en tràngol de llegidor i el seu auditori com el puny, són a l'estudi d'un escriptor, en un tercer pis, en una situació que els permet abraçar 270 graus. Me la vaig mirar sense entendre-la. De la bossa de mà va treure un dossier amb moltes anotacions i havien reproduïts fragments del seu antic diari amb comentaris actuals. Em va entusiasmar, tant que totes dues es van posar apassionades. Lucidesa. Elfs i elfes naixen verds.
Verd és el color del seu minúscul cos de cap a peus. És d'una tonalitat intensa, com de molsa fresca. I les quatre... Aquesta perspectiva i l'emplaçament de tots ells rere el vidre de la finestra comporta el predomini del sentit de la vida. El publicallibres, orador, i la seva concurrència no poden ni ensumar ni palpar amb el tacte l'ambient del batibull, tampoc escoltar les andròmines que viatgen no a braços ni damunt la testa del seu camàlic, sinó a mans, com s'ho ara hem partit i dins del cap. Així les coses han d'obrir a bat els ulls a fi d'olorar, escoltar, tocar i àduc paladejar. Al teatre Don Joan, un teatre Don Joan 1961, estic de fer un diccionari que el tenim aquí, que es diu Nou Diccionari, que tenia la preocupació, ara estava preocupat de que el Fabra era un llibre massa gran per poder ser transportat. Aleshores deia, és impossible posar aquest diccionari a la cartera. I aleshores va tindre la idea... A mi també m'agrada molt l'edició. Jo crec que després, quan fas un esforç de treballar durant molts dies i donar-li moltes voltes amb una idea i a les paraules, quan això ja està més o menys acabat, que mai trobes que està. Siempre que se hace una historia, se habla de un viejo, de un niño de pie, pero mi historia es difícil. L'escrutini de la meva peça, mai millor escrit. 1. Microbi espai interior. 2. Text literari, preuades de la finestra cantonera, permet a l'editor i al seu fidel públic servir-se de la imaginació literària. Mai no podran descobrir la veritat sobre els personatges de l'escriptori mal ordenat. El seu mirar de fit a fit està fitat pel detall visible, extern, i consegüentment no podran abocar-se a un coneixement pregon, total, per bé que, mercès al seu ull pres, tot allò que inventen sobre la gent dins la cambra, si no és veritat, podria ser. S'ha presentat el tercer llibre del professor Ritjolè, que també exporta una activitat, que és explicar un conte en llenguatge de signes, es canten cançons signes, però de fet vam ser, diria... A mi m'ha fet gràcia fer aquest conte, però no és un conte que tenia feia molt temps, allà a la recàmera, fins que tens, i ningú te'l vol treure, i la cerca, que és bons sons, l'ha recuperat. I va passejar per aquí i també per allà, passejar i passejar. I va quedar meditant en aquell passat que l'immobilitzava. Es notava l'esforç que feia per... Ui, callar-se m'ha fet ja. Dispenseu-me. Heu passat una bona estona? Sí, jo també. Salut, doncs, i no adeu. Feu dringar la campaneta quan afany tingueu. Cambra meua és cambra vostra.